Som la resistència independentista catalana i estàs escoltant un nou capítol des de Radio Adrian a la Catalunya Lliure. Periodisme és publicar el que algú no vol que publiquis. La resta són relacions públiques. George Orwell. Soc en David Reventós, aquest és el capítol 63 de Radio Adrian. Hem volgut començar amb aquesta frase de George Orwell, un dels referents d'aquest programa, autor de Homenatge a Catalunya, de Granja Animal i de 1984. I ho hem fet per la sensació que tenim de ser dels pocs programes, sinó els únics que fa periodisme a Catalunya explicant les coses que algú no vol que se sàpiguen, com és la veritat respecte al procés. Aquest programa, i ho entendreu més endavant, va dedicat a totes les persones, en tota la història, a tots els llocs del món, ingressades psiquiàtricament en contra de la seva voluntat. Parlarem en aquest programa de la utilització criminal de la psiquiatria per reprimir la dissidència. Aquest programa tocarà temes una mica antics perquè sabíeu que volíem fer vacances, però al final, primer les peticions que ens heu dit de que siguem, de que seguim informant i també que us trobem a faltar, doncs ens ha portat a fer aquests programes, potser no amb la continuïtat. Hem saltat una setmana i aquest l'últim vam gravar fa 10 dies i ara amb aquest farem un repassar de molts temes. Recordar-vos que teniu tres maneres efectives de col·laborar amb la independència de Catalunya. Una, escampar aquest programa. Dos, militar a Directe 68. I tercera, si teniu manera de fer-ho, poder donar suport financerament, perquè projectes que tenim en marxa, com el nostre documental, que sembla que aquesta setmana s'ha desengallat, doncs puguin veure la llum. Teniu, entrant a la web, teniu l'opció de poder fer donacions perquè els projectes d'informació que tenim endavant es puguin fer. Bueno, setmana una mica especial, setmana del meu aniversari, no parlaríem aquí del meu aniversari, però ha sigut especial perquè no només he rebut les típiques felicitacions, sinó molta gent animant-nos a portar endavant la independència, sabent que si no ho fem nosaltres no es farà. Dic que acceptem el repte, que estem guanyant i que estem segurs que arribarem a bon port. També especial des del punt de vista emotiu per mi, perquè és l'any que és el dia, aquesta setmana ha sigut el dia que el meu pare hagués fet 95 anys. El capítol 62 ja el dedicàvem als padrins del Xavi, que estan a més de 90 anys. Hem de fer la independència per la gent que ja no la veurà, però sobretot per aquesta gent que té 70, 80, 90 anys, que tenen dret a veure la independència. I també és un compromís que sentim sobre les nostres espatlles i que estem segurs que podrem satisfer. En el programa 63 anunciarem el guanyador del cap de setmana per dues persones, més de 1.000 llocs a escollir, relacionat amb l'avioneta Directe 68. Ho anunciarem en primícia, diguem, al programa vinent, el 64. I després publicarem un vídeo doncs, del sorteig. Res, avançar-vos l'índex d'aquest programa. En aquest capítol volem parlar de l'aniversari del que va ser el 17 d'agost, parlar de la commemoració del 17 d'agost, parlar de l'incident a Cornellà amb els Mossos breument, però no com a fet en si, sinó posat dintre del context de les versions oficials que rebem, parlar de, continuant amb la línia que vam obrir de Soros sobre una cosa que corre, sobre el petroli, Soros, independència de Catalunya. Seguim el tema de presos, llaços grocs i aquest. Val? Parlar del trasllat de les restes de Franco, de les restes, diguem, físiques, perquè si fos tan fàcil acabar amb el llegat de Franco com moure uns ossos i un grapat de pols, què fàcil seria. Parlarem de l'ús repressiu de la psiquiatria, des del punt de vista que ens toca, i tema molt interessant que té a veure amb Catalunya més del que sembla, una, no només polèmica, sinó amb actuacions judicials entre Alex Salmond, ex-primer ministre d'Escòcia, i l'actual govern escocès, en l'entorn d'una investigació per assetjament sexual, suposadament fet per Salmond, o presumptament fet per Salmond. Té molts lligams amb la situació Pujol i volem explicar-ho des d'un punt de vista diferent. Parlarem una mica del Brexit,
també en aquest entorn de parlar d'altres temes i també explicar quina és la situació possible. Val? És a dir, a Catalunya només hi ha independència pacífica o unitat repressiva, no al revés, que és com ens ho volen posar. És a dir, no és la independència que pot venir precedida o acompanyada de violència, és si no hi ha independència, que els que sabem la veritat del procés serem reprimits violentament. Sense més, ens hi posem. Bé, el primer tema és parlar del primer aniversari dels atacs a les Rambles i a Cambrils. Parlo sempre més del tema de Rambles, no només per l'impacte emocional i de nombre de víctimes, sinó perquè l'he pogut investigar directament. Ho vam comentar ja fa un any. Us rematem els capítols entre 9 i 13 de Radio Adrian fets ja fa un any. Estem parlant no només d'un atac de bandera falsa. Aquí ja hem explicat que el concepte de teoria de la conspiració l'inventa la CIA per tapar la boca a la gent que diu la veritat. Aquí no només parlem d'un atac de falsa bandera que hauria fet Espanya. Aquí parlem d'una conspiració perquè la Generalitat, els Mossos, el Departament d'Interior, Forn, Trapero, són els culpables principals. I en parlarem aquí. Per tant, qui sigui d'estómac delicat, aquest capítol o aquesta estona que se la salti. Ho vam comentar en el seu moment. Les incoherències sobre l'imam de Ripoll, el fet que es triés Ripoll, sinó que surtin Alcanar, Cambrils, Barcelona, ciutats rellevants en la història de Catalunya per motius diversos que no abordarem aquí. Tot el que ens van explicar ja vam explicar fa un any. No hem vist les càmeres, no hem vist res de tot això. Però per tancar el tema, i és normal, quan arriba el primer aniversari surten moltes més informacions i això ens ha donat pistes per acabar de confirmar el que ja sabíem. Catalunya, o sigui, el que és la Generalitat, el que és l'Estat espanyol i el que són els seus socis internacionals han treballat junts per fer la massacre del 17 d'agost i per ocultar-la. Això ja ho sabíem per la versió inversemblant que vam detectar, ens han amagat les càmeres, sempre apareixen els documents a puesto i la versió ridícula d'algú que es pot escapar creuant la Diagonal, creuant Barcelona a peu i totes aquestes coses. Però l'estat definitiu, ara que fa un any, doncs hauria dedicat una mica de temps. És trist dir que no hi ha periodisme d'investigació a Catalunya ni a l'Estat espanyol. El que ens passa com periodisme d'investigació és dissidència controlada, com els Évole o qui vulgueu dir. Val? No hi ha periodisme d'investigació a Catalunya, pel senzill fet que Catalunya és una dictadura que està sota la dictadura espanyola que forma part de la dictadura mundial. Per tant, si ets dissident, si intentes un futur millor per la gent, si vols la independència de Catalunya, no surts enlloc. Per tant, traieu-vos al cap que Évoles, Vilawebs, TV3 i això estigui fent cap funció informativa de cap tipus. Fan funció d'encobrir la veritat al servei dels amos del mar. Val? Però llegint, ha estat repassar coses que ja sabíem. Per començar, la majoria dels testimonis que heu vist, igual que passa amb l'11S, igual que passa amb l'11 de Madrid, igual que passa sempre, són actors que menteixen deliberadament per crear pànic i per instaurar la versió oficial. Val? Des d'aquell noi que diu que no era negro fins a... Nosaltres només, buscant en una estona, hem trobat una dona que comet terrorisme mentint, dient que està al Corte Inglés i que ha sentit trets. No hi van haver trets. Per tant, aquesta dona està col·laborant a aterrorir la gent mentint. Per tant, en el seu moment haurà de rendir comptes amb el poble de Catalunya per terrorisme. També el fet de parlar idiomes i de tenir ganes de saber la veritat ens ha portat a trobar un individu que a la televisió holandesa va dir que les bales li havien impactat a la paret a 2 metres d'on ell era. No hi van haver bales. Aquesta persona surt a una televisió holandesa a mentir i el mateix va fer un recorregut, diria que per altres diaris. Persones mentint expressament per aterrorir la població i per mantenir la versió oficial. Quan una versió oficial necessita gent a sou mentint i totes les teles i mitjans del món col·laborant-hi, és que és mentida. També hem trobat un policia que em sembla molt important i això està fet un any després i han tingut temps de pensar-s'ho. És a dir, ningú pot venir dient que amb la immediatesa del moment.
Val? Primer ens diu que se li escapa, val? O que quan marxa, la persona que baixa de la camioneta, no tenim cap imatge de ningú sortint de cap camioneta. Eh? I això en un dels llocs més videovigilats i amb la mar de turistes que hi ha, això sol ja és prova de que tot el que ens han dit és mentida. Les mentides es fan inventant coses i amagant proves. Doncs ens diu que va fugir Rambla amunt a la dreta. Doncs resulta que la Boqueria és que és tonto i fa vergonya haver-ho de dir, però la Boqueria està a l'esquerra. Per tant, testimoni fals. Tenim una declaració d'un individu a la COPE de Carlos Herrera, aquest genocida anticatalà que coneix de sobres Barcelona, i aquest individu diu que és taxista i va parar i va veure com començaven a volar taules i cadires de les terrasses. Doncs, oh sorpresa, a la part de dalt de les Rambles, al passeig central, no hi ha ni una sola terrassa. No està clar per on entra la camioneta, hi ha diverses versions. No està clar l'hora exacta, hi ha diverses versions. Això passa quan es menteix. Quan es menteix i hi ha gent que diu una mentida però no ha repassat tots els detalls, hi ha hores diferents, hi ha llocs, punts d'entrada diferents de la camioneta. Però una de les més fortes i que demostra com ens han enganyat és que en un d'aquests testimonis que hem sentit, resulta que la policia diu que va arribar a la Boqueria poc després de que hi va entrar l'autor, que el van veure amb camisa de ratlles blanques i blaves, que duia un ganivet a la mà i que ells van entrar darrere d'ell. Bé, resulta que, si això és així, i ja que hem vist que hi ha una càmera de la Boqueria que el va filmar, 5 minuts després, tot Catalunya hauria d'haver vist per TV3 i per totes les teles una imatge de la Boqueria sortint aquesta persona perquè el tenien identificat. Però resulta que un vídeo que haureu vist potser de la Boqueria, que ens el van passar 3 setmanes després, 3 setmanes després, i no sé si quan ja havia estat executat, home, després parlarem, executat, o en programa de protecció de testimonis, etc. Resulta que fan un vídeo que l'única cara que es veu sortint per l'altra banda de la Boqueria es veu gent corrent, no ens ensenya la cara de ningú i ens ensenyen la de Jaunes Abuyacu, que no porta cap ganivet a la mà, però que va ser filmat per les càmeres o va fer fotografiat per les càmeres de la Boqueria. Si la policia va arribar uns segons després i segons hem sentit van preguntar i la gent va dir que sí, que havia entrat per allà amb un ganivet a la mà, tots els mitjans de comunicació del món havien d'haver estat passat la imatge del vídeo de la Boqueria per poder-lo trobar. El fet que això no es fes va costar la mort de Pau Pérez seguint la versió oficial. Per tant, tenim dret, tots en general, però la família de Pau Pérez, a saber per què els Mossos d'Esquadra i tota la policia van protegir l'autor no difonent a tort i dret les imatges dels sospitós i, en canvi, passaven les fotos de Dris o Kabir, cosa que feia impossible, si tu estàs buscant la persona que no és, impossible que el trobis. Si això afegeixes que ens van dir que hi havia hagut un segrest i un tiroteig, nosaltres fa uns dies hem parlat amb un comerciant del carrer Bon Succés que ens diu que hi van haver 2 onades de gent entrant a la seva botiga, és a dir, que com a mínim una és falsa. Per tant, parlem d'un muntatge en el qual són còmplices l'Ajuntament, la Generalitat i l'Estat, que tot són administracions espanyoles. I és una cosa que hauríem de tenir clar. No hi ha policia catalana, no hi ha televisió catalana, no hi ha partits catalans, no hi ha Parlament català i no hi ha partits catalans, ho hem dit, ni ajuntaments catalans, perquè tot fa 300 anys que és espanyol. I és trist haver d'explicar aquestes coses tan evidents. Però quan portes 300 anys que et matxacen el cervell, resulta que hi ha un moment que les coses evidents i que no diu ningú més, s'han de dir, ningú més no. Les diuen Lluís Botines a la Gota Catalana i segur que hi ha més gent que les diu. Però com que no tenim cap lloc, de cap mitjà de comunicació on podem ajuntar, doncs sabem que hi haurà gent dient la veritat, però no ens hem trobat tots encara. Quan ens trobem patirem.
Per tant, res d'això és nostre. Tot això ha estat constituït perquè Espanya ho ha permès. Hi ha Mossos perquè Espanya ho ha permès. Hi ha TV3 perquè Espanya ho ha permès. Hi ha ajuntaments perquè Espanya ho permet. Hi ha Parlament perquè Espanya ho permet. Hi ha partits polítics catalans perquè Espanya ho permet. I Espanya no permetria coses perquè li puguin tombar la unitat d'Espanya el dia que el poble s'alça. Val? Per tant, partits que estan cobrant sous a l'Ajuntament, cap d'aquests pot ser independentista. Perquè vivim en franquisme sense Franco. Per tant, ningú pot dir que és independentista i antisistema i està cobrant d'un sol Ajuntament o del Parlament. Ho dic especialment per les CUP. Per tant, tot el que ens han explicat és mentida, absolutament, de manera flagrant. I en són còmplices aquests i principals culpables, Trapero. Trapero, que el fan major després de 10 anys de no haver-hi major, aquell Trapero que tocava la guitarra amb Rahola, Puigdemont, Laporta, García Melero, etc., mentre jo estava tancat al psiquiàtric, el juliol del 2016. Trapero, que el van fer heroi amb un holandès que treballa al NRC Handelsblad, que és un diari del sistema total, fet a Rotterdam, i ja el van fer heroi per allò del català. És que són tan fàcils. O sigui, tenim una persona que l'han posat a dit als Mossos, que és responsable de que s'escapi, els assassins s'escapin, els suposats assassins s'escapin, matin una persona, després els executen a tots perquè no puguem saber la veritat, i perquè ha dit allò del català i, pues bueno, pues vale, el fem heroi. Hòstia, són massa fàcils, eh? Són massa fàcils. Són massa fàcils d'enganyar. I Joaquim Forn, un fals heroi, un còmplice del meu tancament psiquiàtric, que em coneix, que el tenia al Facebook, que em saludava pel carrer, que és de la FNEC com jo, que el posen de conseller, imagineu, fan la reunió de la Junta de Seguretat que fa 10 anys que no es reuneix. O 8. Es reuneixen al juliol i a l'agost passa a Barcelona. Però és que es reuneixen amb un conseller d'interior i a la setmana el canvien. Té alguna lògica això? Si has de canviar el conseller d'interior, no el canvies abans de la reunió? Sabeu què sembla? Que hi va haver consellers dignes que no van ser còmplices, no van voler ser còmplices de la massacre de les Rambles i van voler dimitir. I ho van haver de fer passar com una dimissió. I entra Joaquim Forn, culpable principal de la mentida del 17 d'agost. Per tant, 17 d'agost, nosaltres animem aquí, si hi ha estudiants de periodisme, tenim molta feina a investigar la història de Catalunya, perquè bàsicament ens han mentit en tot fa, diríem, 40 anys, però segurament 300. És a dir, que hem de reinventar tots els conceptes de història de Catalunya que tenim al cap des que vam ser ocupats. Els hem de revisar a fons. Tots. Però en concret ara estem parlant del 17 d'agost. Per tant, si teniu imatges, si teniu vídeos, si heu vist coses que ningú dirà, ja sabeu que aquí les direm i si cal les direm anònimament i al risc ja el correrem nosaltres, que ja no ve d'una mica. Val, però hem de desmuntar aquí. Hi han tres possibilitats. O aquestes persones van ser executades, que realment ells van cometre els actes i han sigut executats perquè no parlin, pels seus superiors. O han sigut executats perquè són caps de turc que no van tenir res a veure amb això. O estan vius dintre un programa de protecció de menors i el que ens han passat, les fotos de Younes, són per dissimular. En qualsevol cas, el que té zero possibilitats de ser veritat és la pantomima aquesta que ens han explicat. Ja no és que ens indigni viure governats per mentiders, criminals, assassins, unionistes. Ens indigna que la majoria de la població no s'indigni. La versió oficial del 17 d'agost ofèn la intel·ligència per sobre de 80 punts de quocient intel·lectual. Per tant, hi ha molta gent que prefereix seguir cobrant el seu sou o mantenint les amistats que acceptar la veritat. I amb això ens condemnen a tots. Els covards que accepten la veritat oficial ens condemnen a tots. I no hi ha dret, perquè un altre dia pot ser el vostre fill el que sigui assassinat a les Rambles o a la Sagrada Família. I serà culpa de tots els que us negueu a veure les evidències d'aquest engany repugnant. Arrel d'això, la commemoració del 17 d'agost és encobrir aquests fets.
És normal que la dona de Ford li doni la mà al rei? No, en cap cas. Ningú s'ho pot creure. I això, si no fos comèdia, és que és impensable. És impensable. Poseu-vos vosaltres en la situació. El vostre marit està tancat per fer un referèndum i vosaltres saludeu al rei com si tal cosa. I ja ens han explicat que va ser un cinisme. O sigui, sempre hi ha tots els agents espanyols a les xarxes que treballen per Espanya i, per tant, a favor de Puigdemont, Junqueras, Forn i tots aquests, ja han intentat fer passar-ho de la jugada mestra. Però, bueno, això, entre certs nivells de formació i d'intel·ligència, no cola ni colarà. Què més? La conya de circ a Espanya i munten i ho tenen els espanyols i si Torra diu i si l'altre diu. Tot això és irrellevant en termes històrics. El que és important és que van muntar una conspiració per matar gent a les Rambles, per acollonir el poble de Catalunya i per allunyar-nos de la independència i per fomentar ara doncs que hi hagi por. I l'únic que és important en termes històrics és això. Si uns espanyols van anar amb bandera, si els catalans no sé què, si va venir aquest, si va venir l'altre, això és irrellevant en termes històrics. I dintre de tota aquesta martingala, perquè no es parli de la mentida del 17 d'agost, hi ha el tema aquest de les pancartes i tot això, que ha servit perquè es parli de tot menys de que el 17 d'agost va ser una conspiració. I en concret, és que és, no falla, eh? Quan vam veure una pancarta a Plaça Catalunya, dèiem, Tate, ja veuràs que és el local que el CNI té a Plaça Catalunya número 9, cinquena planta. I quan veus la foto, no falla. És que no falla mai. Aquest local el té a Espanya. És un local on Espanya, i jo ho sé perquè hi he estat a dins diverses vegades, perquè jo era coordinador de Solidaritat, el projecte espanyol muntat per López Tena, Uriel Bertran i Elisenda Pelusier, a la Ombra, i Joan Vives, i era coordinador de Ciutat Vella i estàvem reunint allà. En aquest local és quan López Tena i Uriel Bertran, quan jo els vaig dir com és que heu permès que Marc Serra rebenti Solidaritat, els dos rient em van dir que li havien manat ell. M'ho van dir en aquest local, vull dir que és un local que mal coneixo. És un local on Espanya també ha muntat la Fundació Catalunya Estat, que és l'invent espanyol per rebentar el Cercle Català de Negocis. És el local on també hi vaig ser quan jo ignorava la veritat de Catalunya i quan era processista i quan era inconscient. Jo vaig fer de servei d'ordre de la manifestació del 2012 de l'ANC. Aquella que Carme Forcadell va impedir la independència, impedint el setge al Parlament que estava previst, doncs en aquell local ens van donar les credencials. Aquest local, que ja deien que valia uns 9.000 euros de lloguer al seu moment, sempre diuen que és d'un patriota que el cedeix gratuïtament. Però clar, quan saps que l'ANC, que la Fundació Catalunya Estat i que Solidaritat són projectes espanyols, no és cap patriota català, això ha de venir de l'estat espanyol i de fons reservats. I algú dirà, bueno, algú, els que escolten aquest programa, pocs espero ja. Oh, i per què posa una pancarta contra el rei? Com sempre, per distreure. I l'altra pancarta, pitjor encara a la Rambla, que deia les vostres armes als nostres morts. A veure com ho expliquem, ja ho hem explicat vegades. Hem parlat, i recomanem qui no els hagi llegit, que les trobi, James H. Sweeney o John H. Sweeney va definir les 25 regles de la desinformació. Val? I una d'elles és acceptar un delicte menor per tapar-ne un de més gran. Aquí ja n'hem parlat. Quan els processistes accepten ser incompetents, no haver-ho fet bé, no estar preparats, ho fan per amagar un crim pitjor, que és que són traïdors que treballen per Espanya des del minut 1. Si parlem del procés començat el 2009, diguem des del minut menys 15 anys o 20 anys. Val? Però deixem-ho en minut 1. Quan dius que ets un incompetent i per això no has sabut fer la independència, estàs tapant dir que ets un traïdor que treballa per Espanya. Això ja ho hem explicat manta vegades. Doncs aquí estem davant del mateix. És la mentida oficial dir que uns islamistes ataquen a Espanya l'11M a Madrid o el 17 d'agost a Catalunya per les invasions. L'islamisme aquest que ens venen el controlen els serveis secrets occidentals. ISIS, Al-Qaeda, tot això són falses banderes. Són submarins de la OTAN i els serveis secrets occidentals. Per tant, tot el que tingui a veure amb això és mentida. Sempre ho reivindica una agència que es diu AMAC, que aquesta AMAC segurament és directament dels serveis secrets occidentals. Val? I ho reivindiquen tot, fins i tot el que no toca. Aquesta setmana hi va haver una cosa a París
que ho han desvinculat, a França ho han desvinculat de cap tema terrorista, però a MAC ho ha reivindicat també per si de cas. Entenen, se'ls hi devia escapar, i ho reivindiquen tot perquè tinguem cada cop més por. Per tant, quan tu poses que té a veure amb les armes, això és acceptar la versió oficial, que hi ha uns islamistes que treballen al seu aire i que no estan dominats pels serveis secrets europeus i que, com a càstig a vendre armes a Aràbia Saudita, hi ha una represàlia. No. Els morts a les Rambles, partim de què hi són, tot i que hi ha coses molt rares, són culpa directament de l'estat espanyol a Madrid i a Barcelona. Per tant, no és que per vendre armes els castiguen. No, no, els morts són directament seus. O sigui que no ens despisteu amb pancartes. No ens despisteu amb pancartes. I això és tota la conya de si els Mossos les treuen, no les treuen, vídeos que hem vist córrer. Aquest local és d'Espanya. Perquè tot el que estimeu, malauradament, tot menys aquest programa de ràdio, menys Ràdio Catalunya Universal, que us animem a sintonitzar, i si teniu propostes de fer programes que us posarà en contacte amb nosaltres, tot, excepte Directe 68, Ràdio Adrian i Ràdio Catalunya Universal, és d'Espanya. I per això ens tenen tanta mania i per això ens van tant al coll i perquè només ens han de controlar nosaltres. Per tant, de la commemoració del 17 d'agost i les picabaralles després amb García Albiol i Torra, això, tot això és comèdia perquè tots són el mateix equip. Tots són el mateix equip i es retroalimenten. Val? Unionistes i processistes són el mateix equip. Si tu ets processista però et creus que ets independentista, estàs en l'equip incorrecte. Tu has d'estar en l'equip independentista que només representa Directe 68. En aquesta línia de que tots treballen junts, però nosaltres creiem que no. Ells han convertit el món en un Barça-Madrid, que és la manera, però en realitat Barça-Madrid seria, jugarien junts. I ho dic per... i posat en aquest entorn, perquè la gent que està als Mossos, molta hi és de bona fe i es juguen la vida per nosaltres, igual que hi ha molta gent que es fa periodista i després quan es troba la merda de mitjans de comunicació a Catalunya, que en realitat estan per fer genocidi contra el seu poble, ha de ser molt dur. Per tant, res a dir amb els policies individuals que facin bé la seva feina o els periodistes que de bona fe són periodistes. Val? Però com a societat no podem acceptar la versió oficial del que va passar a la comissaria de Cornellà, independentment de quina persona sigui, de quina religió tingui, ni de res. Les democràcies, aquesta paraula que han pervertit posant-se a la boca per qualsevol cosa, es caracteritzen perquè el poder ha de donar explicacions creïbles i irrebatibles d'allò que ens explica. O sigui, no pot ser que una persona a les 6 del matí armat en un ganivet sigui abatut i ens diguin que està molt bé perquè va salvar policies perquè estaven despullats en aquell moment. Doncs hi ha d'haver un protocol, jo això ho explico des d'haver-ho viscut diferent però semblant. Quan al matí hi havia un canvi de torn, el psiquiàtric on jo estava retingut contra la meva voluntat, a l'hora de canvi de torn no podies anar a recepció a preguntar res perquè el fet d'haver-hi canvi de torn és un moment on els protocols marquen de que no es fa res més que canviar el torn. Per tant, si aquesta mossa va obrir algú a les 6 del matí en el moment de canvi de torn, és motiu de sanció. Perquè segur que ha incomplert un protocol i si no hi ha aquest protocol, el que ha de ser sancionat i el que ha de ser, els que han de ser expedientats i jutjats són tots els que han tingut la responsabilitat de què? De fer aquest protocol de lògica elemental i no l'han fet. Tu no pots obrir la porta de la comissaria mentre hi ha els policies despullats a dins, perquè és la manera de que t'ho puguin rebentar tot. Per tant, no es pot dir que és una acció heroica. Per tant, no cola res del que ens han dit. I insisteixo, no pot ser que acceptem això pel fet de que és una persona de l'islam, potencial islamista, perquè aleshores a mi em podrien executar la Policia Nacional perquè jo soc independentista i a Espanya ho acceptarien. És a dir, no podem acceptar les versions oficials perquè nosaltres estem dels Mossos i contra algú que és de l'islam, perquè aleshores és quan passa tot el que hem dit. I poso exemples. La versió oficial de l'assemblea de les CUP campat a 1515 és infumable i inacceptable. Però com que són els nostres i com que Puigdemont és dels nostres, ho acceptem. Però com que resulta que Puigdemont és un talp que ha rebentat la independència, ens l'han colat. Hem acceptat la versió de la Muriel, per què? Perquè qui serien els culpables de no investigar-ho pròpiament? Els Mossos, però com els Mossos són els nostres, acceptem que la Muriel sigui liquidada.
I heu acceptat la versió oficial de lo meu, que heu permès que a mi se'm tanqui i se'm torturi des de la ignorància o des del no fer res, la immensa majoria de vosaltres, i hem acceptat el procés perquè els del procés són els nostres, i hem acceptat la versió imbècil del 17 d'agost perquè han fet que ens enamorem de Trapero i els Mossos. No podem acceptar aquestes versions imbècils que ens donen. Resulta que no hi ha càmeres i resulta que hi ha una finestreta, perquè és surrealista tot. Val? Per tant, la versió oficial que ens han explicat és mentida i necessitem reactivar el cervell i necessitem tornar a un nivell d'exigència amb els nostres, perquè si no, Espanya ho té molt fàcil, amb que ens executin o ens menteixin els nostres, com que ens ho creiem perquè són els nostres, estem indefensos per anar pel món. I per això ens colen la versió surrealista del 15M, que en realitat és un moment pro-sistema i no antisistema, que ens colin el Volem Acollir, que és un moviment que es fa per poder fer genocidis en els països d'origen, sabent que acceptarem les víctimes d'aquests genocidis a casa nostra, i ens han colat el procés, que és una mentida infumable. Per tant, hem de ser exigents amb els nostres, perquè és propi de qualsevol sistema que funcioni. I això ha d'anar més enllà, insisteixo, de les nostres fílies i fòbies respecte a qui sigui l'eventual víctima. És greu i diu molt malament de la nostra societat que algú pugui triar com a via el suïcidi agafar un ganivet i entrar a una comissaria. Això vol dir que ja està en la ment de les persones que els Mossos executen a la primera i mai disparen a les cames. I això no és la tranquil·litat que necessitem tenir en una societat avançada. Entrant en temes breus per anar ràpid. Bueno, ja seguint a la línia de Soros de la setmana passada, alguns de vosaltres de bona fe m'heu arribat a fer un tema que vosaltres de bona fe, però la gent que ho inicia de mala fe, sobre uns suposats jaciments petrolífers i llicències atorgades a les costes de Catalunya, principalment de Tarragona, i que Soros estaria darrere de tot això i que per això hi ha el moviment de la independència. A veure, hem de començar a activar-nos del tot, perquè és que si no, no ens en sortirem. Que hi pugui haver petroli a les costes de Tarragona i que això pugui ser beneficiós per la futura Catalunya independent, no tinc prou informació en aquests moments per afirmar-ho o negar-ho. Val? Parteixo de que pugui ser veritat. Tant de bo. Encara que el futur passa per trobar renovables més que això. Però partim d'això. Soros, ja hem explicat la setmana passada que l'últim que vol és la independència de Catalunya perquè vol una Unió Europea forta i vol els interessos de la Unió Europea, i la Unió Europea ja ha dit per activa i per passiva que no vol Catalunya independent. Per tant, això fora. Però és que això del petroli i vincular-ho a que per això hi ha hagut independentisme, fa gràcia, mira, em passaven avui com Gaudí va ser retingut 4 hores perquè va mantenir voler entrar en una església, va ser retingut, ell es va mantenir ferm en parlar en català i va rebre abusos de la policia l'any ja 1984, Antoni Gaudí. Per tant, ens volen dir que això comença ara, el 2010, deia algú, quan això, mireu si ve de lluny, no? Això ho va començar el poble, ho va reactivar el poble el 2009. I hi ha tota una campanya d'intoxicació espanyolista, que Soros està darrere d'això, que això ho han inventat els polítics per tapar la corrupció, i ara el petroli. Si veieu, són tres caps de la mateixa serp, en respecte de les serps. Sempre en la mateixa línia, que això de l'independentisme té causes ocultes, que si els diners, que si la corrupció, que si és un invent, que si Soros. No, això va començar el poble. I Espanya hi va posar tots els polítics que coneixeu, Mas, Torra, Puigdemont, Junqueras, Forcadell i les CUP, per impedir-ho. Aquest és el relat cert i duríssim que haureu d'acceptar. I el contrarrelat és que els polítics s'ho van inventar perquè són uns xoriços, perquè volen la pela, o etc. Aquests són dos relats. Val? I un el fem independentistes, que ens juguem la vida per la independència, i el contrarrelat el fan fatxes espanyols, franquistes, José Antonianos. Val? I són els dos relats que hi ha. Per tant, us heu de quedar un. O Soros vol la independència? No. Per què? Perquè vol el procés. I el procés és antiindependència. Els polítics van començar això? No, això va començar el poble i els polítics ho han frenat. I mireu com estem, que el més calent és a l'aigüera. Val? Per tant, això el que volia dir respecte a Soros i respecte a aquestes coses que corren.
Respecte al tema presos i llaços grocs, és que cansa, però és que si mireu, si feu l'esforç, no hi ha res més. Que si Ciudadanos dient de treure els llaços, que els altres dient que no. Que tot això, que si un es porta el llaç al torre en un lloc i si l'altre el renya. Actes davant amb els presos. Tot això, en termes històrics, no té cap importància. Hem de ser capaços de projectar-nos. Una de les coses més difícils... Mira, hi ha gent que no veu les coses fins que ja han passat. Aquesta gent són... Bueno, aquests van darrere de qualsevol cosa. Aquesta gent és franquista quan hi ha Franco i és processista quan hi ha procés i és stalinista quan hi ha Stalin i és hitleriana quan hi ha Hitler. Val? Hi ha un munt de gent que va donde va Vicente. I això s'ha de dir així i no ha de passar res perquè és una veritat tan òbvia que és així. Val? I això no vol dir que compari res amb res. Vol dir que hi ha un munt de gent que va donde va Vicente. Això passa en totes les èpoques i en tots els països. I després hi ha una minoria que suposa els règims totalitaris i que els desmunta. Llavors, aquí l'únic que té importància històrica, ho diem sempre, és que l'octubre ens van robar la independència i que el 27 de setembre del 2015 no van aplicar aquell mandat i que ens van colar una pregunta trampa i una enquesta el 2014. I això són els cops on podíem haver fet la independència i ens l'han pres. I quins l'ha pres? Els nostres. És això que estarà als llibres d'història, eh? No si Llarena ha anat a sopar amb no sé qui i si a Vic a un li han tocat el cul una mica per posar un llaç. Això és soroll. Quan escampeu aquest soroll, esteu fent el que Espanya vol. L'única cosa rellevant històricament és que van matar la independència el 2014 aquí. Convergència, Esquerra, les CUP, fent aquella pregunta amb el suport de TV3, de VilaWeb, d'ANC, d'Òmnium i del Som Som Corda. I què va passar el 2015? Que van matar la independència. No fent la independència en 18 mesos, com havien dit, el 2015. Això té importància històrica. I què més té importància històrica? Que el 10 d'octubre ens van deixar cruelment celebrar la independència. 8 segons per després matar-la. I que el 27 de setembre van fer una falsa declaració d'independència que no va anar seguida de cap de les coses, de baixar la bandera, apuntar-ho al DOC, ja ho hem dit altres. Per tant, són traïdors a Catalunya, però és que són traïdors de manera indiscutible. O sigui, entre gent informada, intel·ligent, valenta, no hi pot haver discussió. Per tant, si hi ha algú que posa en discussió, és que fallen un d'aquests factors. Intel·ligència, informació o coratge. No. La veritat és la que és i no... Quan algú està equivocat, se li ha de poder dir que està equivocat. Hi ha coses que són veritat i tot el que no és veritat és mentida. Per tant, tot el que no és la veritat de dir que són traïdors que treballen per serveis secrets des de fa 20 anys, la majoria, és mentir. Quan diuen que són incompetents, que segueixen interessos de partit, tot això són excuses. I tot el tema de presos, llaços grocs i això és perquè no es parli de la traïció dels nostres. Per tant, els dos fan la mateixa feina. Quan Arrimadas parla de llaços grocs és tapar la traïció dels nostres. I quan els nostres parlen de llaços grocs és tapar la traïció dels nostres. Per tant, juguen junts. I no veieu... Vosaltres creieu que els llibres d'història es parlarà de tot això? És a dir, hi ha alguna cosa... És a dir, coses que puguin entrar a la història només hi ha les que diem en aquest programa. O sigui, tu agafa el que es diu a TV3, a Catalunya Ràdio o VilaWeb i no hi ha res que tingui cap interès històric. Només que ens van trair el 2014, el 2015, el 2017 i ara el 2018, que tenim 70 i no la declaren. I no té més. Anem entrant ja cap al final. Sobre el tema del trasllat de les restes de Franco. A veure, tornem a estar en el mateix. Que no ha d'estar en el lloc on està? Evident. Que des del punt de vista democràtic això ho han de tenir a casa seva com a molt i això per descomptat. Que els partits que voten contra això, ja sigui PP, sigui Ciudadanos, són feixistes, evident, i no requereix més explicació. Ara, que en aquest moment, després de 40 anys, quan el PSOE ha governat, no té cap sentit. O sigui, tenim ara el PSOE governant, però és que ja va governar del 82 al 96 i aquell moment no va caldre, oi? I ara, que ara, com que ens han de distreure amb tot, ara treuen això. El moment en què les coses passen és essencial. O sigui, ara hauríem d'estar parlant d'independència i estem parlant de francos, de llaços grocs,
de les amants del rei estem parlant, amb perdó, de collonades. Per tant, sí, bé que ho traslladin, però no de tota la importància que se li està donant. Val? I està, però clar, tot això és fer bullir l'olla i fer que no es parli de que els nostres ens han traït prenent-los la independència. Perquè tornem a dir el mateix, eh? Es parlarà en un llibre d'història que el 2018 es van traslladar les restes de Franco? Es parlarà de llaços grocs? No. Paguem un munt de diners en impostos i en impostos d'altra manera amb subvencions per mitjans de comunicació que no ens diuen res que valgui la pena en termes històrics. Ens ho hauríem de fer mirar. Ara, parlar de l'ús criminal que es fa de la psiquiatria al llarg de la història. I ho explico per un tema que em toca de prop. No direm el nom ni direm la ciutat. Però vaig rebre un contacte divendres, avui és dissabte quan gravo i és diumenge quan ho sentiu, d'una persona que ha estat ingressada psiquiàtricament contra la seva voluntat. La Guàrdia Civil el va anar a buscar a casa seva. I aquesta persona, que està sent ajudada per una amiga, que no està ni a la mateixa ciutat i que anticipo que tindrà dificultats màximes perquè no és relació directa, no viu a la mateixa ciutat i això pinta difícil, però resulta que és un tema que ens toca perquè aquesta persona li va dir que ha de contactar amb el David Reventós perquè ell li van fer el mateix. No sé si és ben bé el mateix i no, jo no puc afirmar que ell estigui en perfecte estat de salut mental perquè no el coneixo i perquè només tinc informació de tercera mà. Però el fet de que hi hagi persones fora de l'àmbit català que ens ha seguit via nostra o això, que sigui conscient de les accions repressives contra l'independentisme català, en aquest cas en la meva persona, i que resulta que això a Catalunya hi hagi moltíssima gent que no ho sàpiga, és la demostració de que vivim en dictadura. És el mateix que passaria amb Franco, és a dir, la repressió de Franco era més coneguda fora de l'Espanya franquista que dins. I per tant mirarem de fer el que puguem i si hi ha algú que pugui ajudar des del punt de vista legal per defensar els seus drets, jo miraré de fer el que pugui, però no és el meu tema i no tinc capacitats especials. Sí que he dedicat temps a poder mirar d'ajudar la persona que ho fa i mirarem de seguir-ho fent en el futur, però si hi ha algú que pugui ajudar. Però això, com no pot ser d'altra manera, m'ha recordat el que va passar amb mi i resulta que hi ha... Primer parlar del concepte històric. Rellegia un article sobre com a la Unió Soviètica Comunista coneixeu que hi va haver el Gulag amb milions de morts i ens ho ha explicat Alexander Solzhenitsyn. El Gulag funciona fins a l'any 1954 per reprimir la dissidència. Val? I després, quan hi ha la mort de Stalin, es comencen a desmuntar, però aleshores s'inventen el Gulag psiquiàtric. Psicuixes, una cosa així li diuen. A on es tanca a tots els dissidents del règim o a molts dels dissidents del règim, val? Perquè algú que no estigués d'acord en viure en el millor sistema que hi ha és que tenia una malaltia mental. Això és clavat el que em van fer a mi. Estar en contra del processisme, de l'opinió de tothom, és malaltia mental. És el mateix. I també parla allà de com eren sotmesos a medicació química per desmuntar-los el cervell, cosa que en l'article que jo vaig llegir defineix com a tortura. La tortura química que em van fer a mi i de la que us he parlat. I allà parlava de possibilitat d'electroxocs, que és una cosa que tenien por que em fessin a mi i per això no paraven de provocar-me. Perquè li pogués fotre un tanto algú, tal, poder-me lligar i poder-me fer electroxocs. Val? Parlem de repressió de la dissidència i parlem de que això s'ha fet idènticament a la Rússia soviètica o a la Unió Soviètica com a Catalunya el 2007. Per tant, i resulta que els processistes no teniu excusa perquè no viviu sobre un règim militar com era el soviètic, és a dir, no teniu excusa per recolzar els torturadors. Quan us porteu un llaç groc per Forn o per Puigdemont o per tots aquests, esteu portant llaç groc pels meus torturadors. Val? Per tant, en sou còmplices. Des de la bona voluntat, eh? Si sabéssiu la de gent que ha fet coses dolentes des de la bona voluntat a la història, la llista no l'acabaria. Però aquest tema, i portant al detall, resulta que això ve regulat per l'article 763 de la Llei d'Enjudiciament Criminal, val, que parla de que en casos d'urgència i perill per un mateix o per d'altres,
es pot actuar. I clar, perill per altres, clar, jo era un perill, però pel règim, no un perill de que jo mateix persones. I urgent era, home, urgent era, perquè si la vaga de fang hagués avançat haguéssim desmuntat aquest règim podrit i espanyol, que es diu processisme, no? Però des del punt de vista d'aquest article, i que té ja una sentència, imagineu, el Constitucional mateix renya l'Estat per la indefensió que pateixen les persones que són ingressades per procediment judicial. Això es pot fer demanant autorització judicial primer o ingressant-lo en un psiquiàtric i després ve l'autorització judicial. Es fa d'aquesta manera urgent. Urgent no n'era perquè jo estava el dia 14 i perill per mi no, perquè en dia 14 no et pots morir de vaga de fam fins al 40 o al 50, això no passa, i en altres no, perquè jo no havia amenaçat ningú. Per tant, estem parlant de com a la Unió Soviètica, en el meu cas. No sé si en el cas d'aquesta persona hi ha punts de similitud, però mirarem d'esbrinar-ho. Per tant, si ens podeu ajudar. Però dues coses molt tremendes que en moviments com la nova psiquiatria o antipsiquiatria expliquen. És fortíssim perquè a l'Estat espanyol resulta que tens menys garanties si ells decideixen. És a dir, si vosaltres, per posar un exemple, si fóssiu un cambrer i estéssiu casualment en una reunió amb Puigdemont, Junqueras, Torra, Rajoy, Sánchez, estessin repartint-se papers per com matar la independència de Catalunya i féssiu una gravació o una filmació, seríeu tancat a un psiquiàtric l'endemà, abans de que poguessin publicar les imatges. Però hi ha una cosa que és un manual que es diu DSM, on tots tenim alguna de les coses que diu allà. Per tant, ens poden tancar el psiquiàtric si som una amenaça per la unitat d'Espanya, directament, que és el que em van fer a mi. I el més fort és que no hi ha un comitè que pugui fer seguiment d'això, com passa en els països de l'entorn, la qual cosa és gravíssima, és a dir, estem parlant de dictadura en l'estil, com hem definit abans, de la Unió Soviètica. I a part, això, només hi hauria una revisió cada 6 mesos. En 6 mesos tu pots haver matat una persona o la pots haver destruït, més enllà de cap tipus de recuperació possible. Doncs, sota aquest estat, que fins i tot el Tribunal Constitucional a la seva sentència, diria 141/2012, diu que s'ha de canviar aquest funcionament. Per tant, vivim en un estat criminal no només pels piolins, no només per això, és un estat criminal que pot matar una persona amb drogues, pot matar una persona traient-li les ganes de viure, la pot destruir socialment, la pot arruïnar econòmicament, fent-la entrar en el circuit psiquiàtric sense haver-hi motius. Insisteixo, no sé si és el cas d'aquesta persona, però des d'aquí mirarem. Igual que hi ha moltes persones que m'ajuden a mi, doncs mirarem si podem, d'alguna manera, ajudar aquest cas. Com a mínim a defensar els seus drets. No entro perquè no coneixo la necessitat de la situació, però aquí ja hem dit moltes vegades que aquest programa és la veu dels que no tenen veu i des d'aquest punt de vista volem cridar l'atenció sobre la utilització criminal de la psiquiatria que destrueix la vida de centenars de milers de persones per motius polítics, per motius econòmics, per motius de protegir l'Opus Dei, per altres motius arreu del món. Val? I aquesta és una de les coses que quan declarem la independència a Catalunya hem de fer que els procediments de cura de les persones que puguin tenir algun trastorn mental sigui excel·lent i sigui una referència al món. En això també hem de ser un exemple. Un tema important ja tancant, avui per motius tècnics no tenim carta de la victòria segura. Parlar de dos temes més generals però que tenen molt a veure amb Catalunya. Bé, un dels casos que vincula Escòcia i Catalunya, que sabeu que són les dues ànimes d'aquest projecte, és que Alex Salmond està investigat pel govern escocès, que està dirigit per l'SNP de Nicola Sturgeon, per un tema d'assetjament sexual a dues noies el 2013, quan ell era primer ministre escocès. I bueno, ara Alex Salmond sabeu que fa entrevistes als talps catalans, Torra, Puigdemont, etc. Ho fa a Russia Today, que és una eina del sistema que és dissidència controlada, eh? Que dona la versió oficial del procés, al qual han sortit talps com a anarquer, que ha transmès la versió oficial i mentidera el 17 d'agost. Per tant, Russia Today, RT, no és dels nostres. I vull parlar d'aquest tema perquè
un altre cop ho hem tornat a clavar. No recordo si ho vam dir en algun programa. Val? El que és cert és que amb la Dèlia li vaig dir tal qual... Devia ser ja a finals del 2014 o 2015. Ara rebentaran l'SNP per rebentar l'independentisme. I això lliga, i no entro en el fons del que hagi fet o no hagi fet Jordi Pujol, que no és el contingut d'aquest comentari, és que Jordi Pujol el fan passar per independentista per rebentar l'independentisme, rebentant-lo amb ell. Alex Salmond i Nicola Sturgeon. Alex Salmond ja va salvar la carrera política de Nicola Sturgeon quan anava perdedora a les eleccions per liderar a l'SNP i Salmond es va presentar per sorpresa, la va agafar de número 2 i li va salvar la carrera política. Quan tu perds una lluita pel lideratge en política, normalment estàs mort, excepte que siguis Pedro Sánchez de Bilderberg, que aleshores et reenxufa. No? I Nicola Sturgeon també va ser posada primer ministre quan Alex Salmond dimiteix després de la tupinada al referèndum d'Escòcia. I Alex Salmond i Nicola Sturgeon són com els dos herois falsos, perquè els dos són tals que treballen per Londres, de l'independentisme escocès. Després de la tupinada del referèndum escocès, hi va haver una campanya totalitària, antidemocràtica, obsessiva, opressiva a les xarxes socials perquè tothom s'apuntés a l'SNP. Hi van col·laborar diaris britànics. És una campanya muntada per als serveis secrets britànics per potenciar l'SNP. Amb la Dèlia dèiem, i per què ho farien això? Dic, ja veuràs com arribarà un moment que rebentaran l'SNP i rebentant l'SNP, com han aconseguit que l'única cara visible de l'independentisme escocès sigui l'SNP, en el seu moment rebentaran l'SNP, amb la qual cosa, per transitiva, estan rebentant la independència d'Escòcia. Doncs ja ho tenim. Més fort que un tema d'al·legacions sexuals i que ell, ara Alex Salmond, reclami contra el govern escocès per la manera com porta les coses, és la manera de crear problemes a l'SNP i a Sindir. Alex Salmond i Nicola Sturgeon són els dos signants per a Escòcia dels acords d'Edimburg, que és la traïció a Escòcia del referèndum a Escòcia. I ara juguen a barallar-los per rebentar la independència d'Escòcia. De la mateixa manera que van rebentar Pujol per rebentar l'independentisme, independentment del que hagi fet o no fet. Ho sabem exactament, ho sabrem al final, quan serem Catalunya independent i puguem jutjar les coses de manera independent. També s'assembla molt al mateix truc que van fer amb Wikileaks. Wikileaks posen dues noies que l'acusen de violació i sembla que Julian Assange és un antisistema. No, Julian Assange és un tal del sistema que treballa pels amos del món, pel Rothschild, pel Soros i per tots aquests. Però ja ho veieu, és que sempre és el mateix i hem de començar ja a activar el cervell perquè sempre ens cola el mateix. I aquí ens ajuda a veure en cap aliè. No entro si ho haurà fet, si no ho haurà fet, però que és una operació per rebentar l'SNP rebentant gent que són dels seus. Quan ha arribat el moment que ja han fet la feina de matar la independència d'Escòcia amb un referèndum trampa, ara ja poden rebentar Salmond per rebentar l'SNP i per transitiva rebentar la independència. Igual que rebentant Pujol afectant el procés, igual que vinculant Soros al procés per fer-nos mal, totes aquestes coses. Per tant, res, que ja ho vam dir també, ja dic, no sé si ho vam arribar a dir en algun programa, però que vam dir que trobarien l'excusa per rebentar l'SNP, per rebentar la independència, això segur que ho vam també vídeo del Guardian hem vist on ja plantegen que hi pugui haver un segon referèndum que pugui fer si no hi hagi Brexit i a part que pugui ser una triple pregunta, amb la qual cosa, com ja vam dir, Soros no vol que hi hagi Brexit, segur que hi haurà un segon referèndum de revocació, igual que ja volen que hi hagi un referèndum de revocació a Catalunya. A Catalunya ja vam votar la independència l'1 d'octubre, per tant no volem cap referèndum per revocar la independència que ens hem guanyat. Val, però Guardian, que és una eina del sistema, també, que ens va ignorar també, que és culpable del frau Wikileaks, del frau Edward Snowden, doncs ja treballa per Soros en aquesta línia, val? Preparant el camp per que s'anuli el Brexit, que independentment de que a un li agradi la Unió Europea o no, però es tracta de que, com expliquen en el mateix vídeo, és un vídeo que si el trobeu parla de coses que hem parlat aquí, de com a Irlanda i a Grècia es van passar el referèndum pel forro. Val? Per tant, és que
És que a més no podem fer. És a dir, si nosaltres dediquem totes les hores i tot el risc a destapar la veritat i a posar-la amb cullerades a la boca i la gent es nega a saber la veritat, més no podem fer. Per acabar, situar una mica les coses. Això només acabarà amb que la gent que ara va amb el llaç estarà deixant el llaç a casa i estan amb els independentistes. Perquè nosaltres també érem inconscients abans i ens n'hem curat. Per tant, no és possible que algú que ja ha vist que el procés és un engany es torni a donar un cop al cap i torni a caure en coma profund. Per tant, això només s'arregla quan la gent que viu en estat d'inconsciència processista s'activi. I per això la importància de fer arribar aquest programa a tot arreu. Però arriba el moment de dir una veritat dura, i amb això avui acabarem amb això. Aquí no és que hi pugui haver independència violenta o unitat de l'estat espanyol pacífic, això és al revés, perquè ja som milers de persones que sabem que Puigdemont, Torra, Junqueras, els falsos presos són traïdors. Hi ha milers de nens que han dit que l'emperador va despullat. Per tant, ens és igual que us feu els ofesos, que ens insulteu. En realitat sou vosaltres que ens perjudiqueu a nosaltres. Nosaltres sabem quina és la veritat i sabem que és per covardia o incapacitat que no ho voleu acceptar. Però això no és una diferència d'opinions. No són opinions que valen igual. Alguns ens hem informat, ens hem documentat i hem demostrat que aquests són traïdors i els seus fets ho demostren, i altres es neguen a acceptar-ho per diners, perquè en realitat treballen per Espanya, perquè són incapaços d'anar contra la majoria, per qualsevol tipus de mancances personals d'aquest tipus. Però no és igual l'opinió d'un processista i d'un independentista. No la és. Però és que és més, nosaltres estem lluitant per la independència que dieu voler. I vosaltres, recolzant traïdors, l'esteu fent impossible. Per tant, és moment d'obrir els ulls i que ens ajudeu, perquè entre tots no podem seguir fent uns centenars de persones la feina que ens toca fer a milions. Mentre nosaltres estem feina per la independència i agafant risc, vosaltres us limiteu a passejar amb la samarreta de l'ANC i portant llacet groc. Això no funciona així, perquè si no, no podrem guanyar. Si això fos un campionat de capacitats o fos un joc de rol, ja fa 4 anys que la resistència vam guanyar a Espanya descobrint el seu truc. Però com això va de guanyar unes eleccions amb 68 diputats, declarar unilateralment la independència al Parlament i fer el millor país del món, us necessitem a tots. Per tant, ens hem de reconciliar processistes i independentistes, ser majoria, forçar unes eleccions i declarar-la. És el que estem fent, és el que farem. I us hi esperem a tots. Estem guanyant, guanyarem. Visca Catalunya lliure! Aquest ha estat un capítol més de la resistència independentista catalana des de Ràdio Adrián. I recorda que pots seguir-nos per les xarxes socials, tant al Facebook, al YouTube, al compte del Twitter, a l'Instagram, al Google, al Telegram i també a l'e-books. Per nosaltres la D és la determinació de fer justícia als nostres fills, que els mereixen ser lliures, i als 300 anys que ens precedeixen. La I és informació. Ens els coneixem tots. Ens els coneixíem abans i ens els coneixem de 4 anys de lluita molt dura. La R és el nostre relat. Nosaltres no estem ara per fer dretes ni esquerres, ni per fer res que no sigui destapar l'engany immens que és el procés, declarar la independència i llavors tots junts fer un dels millors països del món, més net, més just i socialment més avançat. La E és la nostra estratègia. Que jo sàpiga, no hi ha altra manera de tombar un règim totalitari com és la Catalunya espanyola autonòmica, processista, que ajuntar persones molt valuoses que han estat reprimides per aquest règim precisament perquè no s'han plegat aquesta màfia. La C és Catalunya, que no requereix més explicació. La T és el talent i el treball del nostre team, que vol dir equip. Per tant, la E és la nostra ètica i la nostra èpica, i que l'èpica de els que han estat represaliats, no han tingut carrera política, no han tingut carrera econòmica, o els que ens vam animar a fer una vaga de fam i vam ser represaliats. I ens diem 68 perquè 68 escons són els que calen per poder-ho fer. I com que nosaltres sí creiem que som prou, sí que creiem que ho podem fer, i sabem que la via unilateral és l'única, i sí que estem preparats, i sí que ho volem fer, doncs nosaltres anirem directe a tenir el 68 i la declararem.